Hola, oients. Som Noah i Jaume, i venia a presentar-vos el programa Roma con Amor. Per a començar, vos passarem amb la secció de política, narrada per Ibrahimkovus, Cristianos Penalti i Robert. Jo vos prometré més pa i més circ i més protecció per als ciutadans. Jo vos promets el doble de riquez, més oli, més pas, més vi, més circ i més esport. Construiré un termes noves així que votem. Són uns mentirosos, no poden fer tot això, perquè sols volen els vostres vots. El que ha dit Lewandowski pot ser que siga veritat, però jo intentaré fer una cosa diferent als altres. El que acaba de dir Ibrahimovic pot ser que siga fals o veritat, i jo crec que és veritat. Bo, jo sols dic el que crec, però si vosaltres creieu el mateix, per què no ho feu? Jo vos diré per què, perquè són uns corruptes, espero que amb això canvieu. El més segur és que no, però anem a intentar, vos ho prometrem. Això espere. Ara anirem a parlar de bellesa amb Andreis, Sarius i Paulis. Buenos días a todos y a todas. ¿Qué tal estáis? Aquí estamos desde Roma con Amor en belleza. Como ya sabéis, la belleza es un ritual de suma importancia, sobre todo en las clases altas. Y eso, empezamos. Aquí estamos en el templo de Vesta, en un espectáculo muy importante para los romanos. Pero si aquí llega Cleopatra, con el pelo suelto, lleno de trenzas, con joyas en ella. Viste una túnica blanca, con un gran collar dorado. También lleva un brazalete en forma de serpiente de oro. ¡Me encanta! Cleopatra va acompañada de Julio César, que va vestido de emperador con una capa roja y su corona de laurel. Pero si ahora viene Livia Drusila, la esposa de Augusto César, que viene bien maquillada, con el pelo recogido con flores y un velo. Lleva una túnica blanca. ¡Qué bonita! Ahora damos un descanso con anuncios. Volvemos en un minuto. La mejor peluca lista para poner, la Esclavus Romanus, hecha solamente con pelo de esclavos y detergente. Nuevo producto, Jabonus Romanus, hecha con alejía de mejor calidad, con aroma de rosas incluido, para dejar tu pelo limpio y sano. Este producto, Jabonus Romanus. Ya estamos de vuelta y ahora mismo está entrando Lucrecia. Lleva el pelo recogido en forma de corona. Tiene una túnica blanca y una capa verde. Es muy extraño que no lleve joyas. Podemos ver llegar a Aurelia, la madre de Julio César. Lleva el pelo tintado con tinte de oro y recogido con el peinado ses crines. Pues sí, está casada. Pero se está entrando Cornelia. ¡Y qué pelo más bonito! Lleva el pelo recogido con una corona de oro. A su vez, lleva una túnica con el velo por encima. Y unos pendientes con diamantes. Aquí vienen otras invitadas. Esta es Julia, que lleva una túnica roja y el pelo recogido. Y esta niña se llama Prima. Y lleva una túnica blanca con un velo verde por encima. Tiene un pelo recogido y un escalceus. También viene una chica llamada Lidia, con unas flores y un velo en la cabeza. Ella lleva un montón de joyas, como brazaletes, pulseras, collares. ¿Y habéis visto esa chica? No me gusta nada cómo viste. Ni a mí, madre mía, qué túnica. Lleva una túnica negra.
Desgraciadamente, os dejamos aquí. Esto ya se ha terminado. Nos tenemos que ir. Gracias por estar y os esperamos a la próxima. ¡Adiós! Ara ve Alicius i Melissus per a narrar-nos el teatre de Roma. Quina és la vestimenta de les persones que van al teatre? Hola, hola, jo sóc Alicius i avui anem a parlar sobre els tipus del teatre de Roma i de la vestimenta i atresos. Espero que s'ho passeu bé i que no s'avorregueu. Hola, jo sóc Melissus i també us vaig explicar tot. Bueno, ara vos dic a la meva companyera Alicius. La vestimenta dels romans per anar al teatre. Primer es començarem parlant de les dones. La vestimenta de les dones per anar al teatre és un vestit llarg fins als peus. S'anomenaven estoles. Els homes podien elegir si portar una túnica llarga fins als peus o túniques curtes. Portaven una tela sobre ells envoltant-los. Els xiquets van igual que els homes, amb una túnica. L'únic que canvia és que els homes portaven una tela envoltant-los i ells no. Les xiquetes vestien amb un vestit llarg fins als peus, com les dones. Què és la faula? És la representació en un teatre romà, es deien faules. Espero que vos hagi agradat i que hagueu passat... Adeu! Hola, jo sóc Melissus i vos vaig ensenyar com és el teatre de la nostra apreciada Roma. Per exemple, sabíeu que hi ha dobles files de seients o una orquestra semicircular on estan el cor i les autoritats? També està l'auditus, que és el corredor per a entrar a l'orquestra. Ara us vaig a dir com és el teatre. Pues bueno, primer, anem a començar. És una construcció típica de les nostres ciutats i és la finalitat per a interpretar obres dramàtiques. Sabeu que tot el món pot acudir al teatre, però no poden sentar-se on volen? És injust, veritat. Ara us vaig a dir alguns actors i actrius famosos. Són Plautus, Iteris, Clodius, Esopus, Marcus Antonius i Eucaris. La majoria d'actors són homes i moltes vegades se fiquen disfraços de dones per intervindre com a una. Però ho fan bé. Hi ha obres famoses com Alauria, Andria, Equa i etc. Però la majoria són de Plautus, que és l'home que va marcant tendència. Però personalment no m'agrada. Bueno, així vos dice. Adeu! Després del teatre va l'art amb Nadius, l'Alarius i Nereus. Que ens parlarà de l'art romana. Anem a parlar-vos sobre l'art a Roma. Anem a parlar sobre les escultures romanes. També anem a parlar sobre l'art, els quadres i els retrats. Vos anem a explicar l'art a Roma. Per art a Roma s'entén l'art de l'antiga Roma, des de la fundació fins a la caiguda de l'imperi romà. Les formes artístiques autòctones en la fase de l'origen de Roma i de la primera república romana. Les primeres manifestacions de l'art romà varen néixer sota l'influeix de l'art estrux i de seguida es van contagiar de l'art grec, amb el qual els romans varen entrar en contacte a les colònies de la Magna. Què és l'escultura romana per a nosaltres? Escultura romana. La roya escultura romana es el retrato. Los materiales más utilizados en el retrato son el bronce y el mármol. La escultura romana es una forma de manifestación artística en la cual los habitantes de Roma se fundamentaban para crear cualquier tipo de ideación que se les ocurriese. Ahora vos anima a decir las esculturas más famosas. Estatua ecuestre de Marco Aurelio. Es una estatua de bronce de 4.24 metros de altura, fundida en el siglo II, año 176.
Augusto de Prima Porta es una estatua de Augusto que fue descubierta el 20 de abril de 1863 en la villa de Libia. Venus de Milo es una de las estatuas más representativas del periodo helenístico. Columna de Trajano es un monumento conmemorativo elegido en Roma por orden del emperador. Bueno, pues sí. Adiós. Al final de tot, vos passarem a la secció de Romanus de Portum, que vos la narrarà Beneitus, Laguardum i Josepum. Em diuen per el Pinganillo que avui farà una batalla de gladiadors. Hola, benvinguts a tots avui a Romanus de Portum. Avui tenim un duel molt important i interessant, al Coliseu Romà. Dos joves promeses d'aquestes lluites que lluitaran per ser els millors del món. Que comence Romanus de Portum. Prepareu-se per la lluita d'avui, que ja està començant. Tenim el nostre especialista allí, a la cabina de comentaristes del Coliseu, per a narrar-nos aquesta gran lluita. Hola, Laguardo! Hola, Beneitus! Estic així en directe des del Coliseu Romà, on està a punt de donar comens la lluita que tots esperàvem, Josepum contra Gabrielus. Després, entrevistarem el guanyador d'aquesta batalla. Comencem! Josepum ataca Gabrielum, però este aconsegueix lliurar-se. Ara li toca atacar a Gabrielum, però Josepum és més ràpid i aconsegueix tombar a Gabrielum. Pareix que ja ha perdut, però no! Gabrielus ataca Josepum i este va al piso, però s'alça per a fer un superatac i Gabrielum està al piso. Mare meua! Gabrielum s'ha alçat i s'ha anat corrents. Per tant, Josepum és el guanyador. I bueno, tornem a connectar amb Benitus en la central. Perfecte, Laguardum. La batalla que acabem de veure ha sigut apassionant. A la tornada a la publicitat tindrem protagonistes a la roda de premsa, que farà el nostre reporter Laguardum. Salsa Garum, la millor salsa de peix de tota la Roma, exquisita i sabrosa! Estem de volta i estem així amb el gladiador Josepum, que a l'anar guanyant a Gabrielum, este serà corregent. Josepum, com ha anat la lluita? M'ha anat prou bé, però tot gràcies a la meva escola especial, que duc prou de temps preparant-me per aquesta lluita. I jo crec que s'ha notat bastant. Com t'has vist en aquesta lluita, Josepum? M'he vist prou segur, perquè duia diversos anys practicant per aquesta lluita. Creus que ho hagués pogut fer millor? Jo crec que ho he fet bastant bé, al fer que el meu contrari, Gabrielus, es veiera derrotat i fer que es retirara del camp de batalla. Què esperes tu per a la pròxima ronda? Espero treure un gran resultat, sent més superior i passar a la següent ronda. Però cada volta és més difícil i tindré que esforçar-me més. Gràcies, Josepum, per haver estat així a aquesta roda de premsa. Així acabem aquesta retransmissió en directe des de Roma. Gràcies, Laguardum, per haver-nos fet aquesta retransmissió espectacular, en la que hem vist com Josepum s'ha vist totalment superior a un Gabrielus que ha donat una imatge trista, sabent que ell podia haver-ho fet molt millor. Així tanquem Romanus de Portum per avui. Tornarem els pròxims dies per a veure les següents rondes d'aquesta competició Lluita de Campions. Fins la pròxima! Gràcies per haver-nos escoltat. Espero que vos hagi agradat. Vos esperem en el pròxim programa de Roma con Amor. Adeu.